No caldrà esperar l'última jornada. El Club Esportiu Banyoles va fer els deures aquest diumenge i va aprofitar l'ensopegada del seu principal rival, les franqueses, per assegurar-se la permanència. Va fer-ho de la millor manera possible, fent un gran partit i superant el líder i campió d'aquest grup de primera catalana, la muntanyesa, per 2-1. Gran ambient al Miquel Coromina en un partit decisiu pel qual el club va decretar entrada gratuïta. Els de l'Estany havien de guanyar per segellar la salvació sense haver d'esperar l'últim partit de Lliga, però al davant hi tenien el millor equip de la categoria. Una muntanyesa que, des que Raúl Page va agafar l'equip ara fa 16 jornades, no havia perdut ni un sol partit. El duel va estar marcat per l'expulsió del visitant Belillas, quan només s'havien jugat 4 minuts per una duríssima entrada al mig del camp, a la que va acabar impactant amb els tacs a la clavícula de Quimo. Amb avantatge numèric damunt del camp, el Banyoles va ser superior i només la falta d'encert va evitar que s'avancés abans. Primer Dembo va veure com el porter li treia amb una gran aturada una rematada des de l'àrea petita mateix. Poc després, Pep Roca arribava abans que el porter i que una pilota dividida, però no encertava enviar-la a porteria. I poc després de la mitja hora, molt bona jugada que acabava amb rematada de Pep Roca al pal. Mereixia marcar el Banyoles i ho va aconseguir quan la col·legiada va indicar un penal rigorós per mans dins l'àrea de la muntanyesa. Jordi Sala no va fallar i avançava els seus al minut 37. Al segon temps va intentar fer un pas endavant l'equip visitant, però el Banyoles es va mostrar molt segur, sense concedir el darrere i incisiu en atac. Les ocasions van seguir arribant i Dembo hauria pogut fer el segon en un xut amb tota la intenció que a punt va estar de sorprendre el porter Eric. Només 5 minuts després, Quimo sí que feia pujar el segon amb una rematada de cap impecable en un servei des de la cantonada. El gol va donar tranquil·litat als blaus fins que una errada en la sortida de pilota va permetre a Roland encarrar Bertrina i superar-lo. A partir d'aquí molts nervis, però treball impecable en defensa, fins al minut 95 per assegurar 3 punts vitals. Ja en temps de descompte, el local Masó i el visitant Sant Vidal es van enganxar i van ser expulsats en vermella directa. Amb el triomf, el Banyoles arriba als 32 punts i malgrat que continua sent 11, ja no pot ser atrapat ni per les franqueses ni pel Costa Brava B. Els banyolins tancaran la Lliga diumenge que ve al camp del Palamós, aquí fins i tot podrien superar la classificació en cas de victòria.